Exposició Montserrat 1000 anys, aportacions a la cultura catalana. La mostra, organitzada per la Biblioteca de Montserrat en col·laboració amb la Universitat Ramon Llull i la Biblioteca de Catalunya, presenta un recorregut pels moments decisius en la història cultural del monestir de Montserrat, des dels orígens de la vida monàstica, passant per la creació d'un taller d'impremta incunable i l'establiment d'una escolania per lloar la Mare de Déu de Montserrat. Així mateix, fa un reconeixement de figures com el pare Bonaventura Ubach i remarca la importància del fons bibliogràfic de la biblioteca, especialment els llegats donats a Montserrat i la participació en el catàleg col·lectiu de les Universitats de Catalunya de la mà de la Universitat Ramon Llull. També s'ha volgut destacar l'interès de la comunitat de monjos per la natura a través dels estudis de botànica i meteorologia. Aquesta exposició es presenta per commemorar el Miliarium, la fita que assenyala 1000 passes en el llarg camí de presència benedictina a Montserrat. L'exposició es podrà visitar fins al 15 de maig de 2025 a l'Espai Zero. Per més informació, consulteu la web de la Biblioteca de Catalunya www.bnc.cat.